Aquestes no són unes samarretes qualsevol. Són les que les nostres jugadores i jugadors portaran contra el Casa de Montsaragossa i l'Unicaja aquest cap de setmana. Les mateixes, les reals, les úniques. La bandera d'aquest 8 de març, el Dia de la Dona. Com funcionarà? Doncs com una subhasta. Amb una puja mínima de 5 euros guanya qui tingui l'última oferta quan s'acabi el temps. Però atenció, si ho tens clar, pot ser una compra immediata i emportar-te-la al moment. Tota teva, amb certificat d'autenticitat, perquè la recordis per sempre. Un moment únic de la història per tu. Disponible fins al diumenge 15 de març a les 23:59 a la col·lecció 8M de la botiga online del Bàsquet Girona. No et quedis sense la teva samarreta històrica. Avui i cada dia traiem pit per elles.